El Club Balonmano Granollers va presentar ahir al vespre en assemblea els comptes de la temporada 2016-2017 i els pressupostos per la present campanya 2017-2018. Uns pressupostos que confirmen la lenta però decidida recuperació econòmica del club, que segueix el pla de viabilitat marcat el 2012 per superar una crisi econòmica que van posar en perill la continuïtat del club. El president de l'entitat granollerina, Josep Pujades, va presentar una reducció de 843.534 euros de l'endeutament net. En aquest sentit, el club va tancar l'exercici 2016-2017 amb un resultat econòmic positiu de 161.643 euros entre club i fundació, amb el que s'enllacen 5 temporades consecutives amb resultats positius de 127.000 euros de mitjana per temporada. Tot i aquests números, el club va voler insistir en el fet que encara es troben en una situació delicada i que han de continuar seguint amb rigor el pla de viabilitat que està marcat fins a la temporada 2023-2024. Pel que fa al pressupost de la present temporada, el club espera uns ingressos d'1.036.150 euros i unes despeses de 970.551 euros. També es va fer balanç dels projectes socials impulsats pel club aquesta darrera temporada, entre els que destaca el projecte europeu Handball for Dual Careers o la creació de l'espai de musculació i rehabilitació Albert López Fari, entre d'altres. La directiva també va voler posar èmfasi en els èxits esportius assolits per la base del club, amb el 6 de 6 als campionats de Catalunya com a màxim exponent o els títols als campionats d'Espanya del juvenil i el cadet A. A banda, esclar, de la permanència del sènior femení i el bon paper tant a Lliga com a la EHF del sènior masculí.